La marina tradicional poguéssim parlar, farien tots un homenatge unànime al nostre amic Vicente García Delgado. Nascut a Palma de Mallorca, tècnic de la telefònica, s'anomena ell mateix trapella de la vela llatina. Però de molts lligams i de molt bones comunicacions ha sabut teixir a l'entorn del Mediterrani. Que sigui del Rosselló, de la costa d'Amalfi, de l'Albufera de València i de les Illes, fins a l'Egipte, fins al mariners de la Fot de Feluca a Assuan, coneixen el Vicente. Sobre els anys 70, quan el Vicente s'inicia al modelisme naval, s'apunta al Museu Marítim de Barcelona. Comença a interessar-se per les embarcacions de vela llatina i això el porta a visitar els ports de Catalunya Nord, on hi ha barques a vela llatina. Allà coneix el Clovis Aluja, patró de la Santa Espina, el seu mestre, com diu el Vicente. I així va introduint-se a la navegació de la vela llatina amb el Clovis de mestre. El Vicente comenta que quan era a la canya de la Santa Espina i que el Clovis feia la migdiada, si la barca canviava de rumb, el Clovis des de la bodega grinyolava. El 1986 es fa la primera trobada de vela llatina de Sant Feliu de Guíxols. S'apunta el Vicente amb el Clovis i amb la Santa Espina baixant a cap a Sant Feliu de Guíxols. Això fa despertar l'afició a la vela llatina aquí a Catalunya Sud. S'organitzen trobades a vela llatina a diferents pobles de la costa catalana. Això sí, el Vicente no se'n perd cap, sempre al peu del canó. Investigant i estudiant els diferents tipus d'embarcacions, coneix el Quico Uller, uneix una gran amistat. I això el porta a escriure el llibre que es podria qualificar de tesi de la vela llatina, Nuestra Vela Latina. Mentre l'amistat amb la família Zendrera el porta a passar els estius a Cadaqués. Un dia, en Lluís Zendrera els hi ensenya una barca que té al jardí fent de jardinera i s'adona que és una barca de l'encesa. En Vicente, en Quico i en Lluís s'animaren a restaurar-la. 3 anys de treball, la Lola torna a la mar. Des de llavors ha estat navegant amb ella, la Lola ha estat la nineta dels seus ulls fins ara. Donada la Lola al Museu Marítim de Barcelona l'any 2010, on va ser qualificada bé d'interès cultural, continua a navegar dins el Port Vell de Barcelona. Tot el que ha fet el Vicente com navegant, escriptor, teòric i erudit de la vela llatina ha fet camí, molt de camí. La tesi, Nuestra Vela Latina, ara mateix s'apunta a ser traduïda en francès amb una terminologia catalana, occitana, provençala dels mots de la vela llatina i un nou capítol afegit amb el tema de les barques del Golf de Lleó. Coneixen en Vicente, sabem que es mou en tots els àmbits de les embarcacions a vela llatina, des de Catalunya Nord fins a Múrcia, passant per tota la costa catalana, valenciana, l'Albufera, etc. Estudia el vocabulari i formes de navegar de cada lloc. També la navegació fluvial, concretament al riu Ebre, estudiant les diferents barques i formes de navegar pel riu. Actualment està ajudant a la recuperació de 2 embarcacions públiques, articles i altres projectes. És quasi acabat. És amic de tots. Els que naveguen a vela llatina ajuda i aconsella a qualsevol que li demani. El seu fi és transmetre i compartir tot el que sap amb tots els navegants a vela llatina i que aquest patrimoni no es perdi. És per això que avui els amics de la barca Nostra Senyora de la Consolació ens sentim honorats de la teva presència per tota la feina que has fet i la que vindrà. Fent-te aquest homenatge a l'ermita dins aquest lloc tan vinculat al mar i als seus oficis. Moltes gràcies de ser aquí. Gracias.
Bé, abans de tot, donar-vos les gràcies per convidar-me a la vostra festa i fer aquest honor que no em mereixo perquè han sigut molts anys, però és un camí que, com dèiem, el camí se fa caminant, no? O sigui, pas a pas. I després, quan mires enrere, no te'n recordes de tot el que has fet. És caminar i caminar fins que puguis. Bé, moltes gràcies. Jo, en l'any 92, vaig conèixer la Notre Dame de la Consolació a Brest, que l'acabaven de restaurar, i jo ja la barca la vaig clitxar i ja la tenia, m'agradava navegar amb ella. Però això no ho vaig aconseguir fins fa poc, uns 4 o 5 anys, perquè jo sempre anava amb la meva marca o en la d'altres que ja estava compromès com tripulant, no? I quan jo vaig pujar a la Notre Dame em vaig sentir com a casa. Bé, respecte a aquesta festa, hi ha coses que em criden l'atenció, com és que en Miquel Aluixes va ser el que va a bord del Moisès, curiós nombre per salvar-se de les aigües, i el primer que em va ensenyar vela llatina així d'una manera seriosa també és un Aluix, aunque encara que és d'una altra rama familiar. Això ja de per si és una bona coincidència. Una segona coincidència és que aquestes festes són a tots llocs de la Mediterrània, no? I si tu vas a Sicília, vas a Croàcia, vas a, per exemple, a Còrsega, amb Sant Telm sobretot, veuen que aquestes festes és un patrimoni immaterial de tota la Mediterrània. I nosaltres, des de la Vela Llatina, volem fer que aquest patrimoni que està tan lligat al mar i a la Vela Llatina sigui reconegut per la UNESCO. I llavors agraïm totes aquestes festes i totes aquestes manifestacions perquè això ens ajudarà a que siguem reconeguts a tot l'art mediterrani. Moltes gràcies i fins una altra. Mesdames et messieurs, chers amis, et bien évidemment, monsieur le curé Martin Gabé, et monsieur le vicaire de Vannes,